Aquesta és la platja desconeguda de l'Empordà, la del Pantà, que porta el nom de Boadella, però que es troba al terme municipal de Darnius. En aquest fantàstic espai s'hi celebraran la major part de les actuacions del segon Darnius Fest, un festival que reunirà una vintena d'artistes de l'escena independent els dies 16 i 17 d'agost i amb una cloenda poètica el dia 18. De fet, hi ha els mateixos artistes, em sembla, que l'any passat, que són una vintena. Estils musicals, doncs, estem oberts a tot, des del techno dels DJs, el folk, el blues, el pop, l'indie, en principi, i fins i tot la poesia de l'última nit. Estem oberts a tot, i tant artistes internacionals com nacionals. En el programa hi ha artistes internacionals amb arrels a Londres, Nova York, Berlín o Canadà, però també molts catalans, gironins o els figuerencs Hot Penguins. Tota la programació la trobareu a darniusfest.com. Sí, bueno, destacaria el Manel, que és una referència clàssica de l'escena electrònica gironina, malgrat que porta uns anys visquent i treballant a Berlín. I de l'escena internacional, el dissabte, doncs, destacaria Toby Gutchen, que és un ex-guitarrista de Moldy Pitches, que era una banda nord-americana que va tenir força repercussió, i, sens dubte, The Burning Hell, que és una banda de Canadà, que venen en format duet, però que serà molt divertit, sens dubte. It was called the paddle wheel. It still is today. El festival, amb entrada gratuïta, té el seu espai principal al costat del pantà. Sens dubte, el pantà és una zona magnífica, com podeu comprovar. I també el poble té escenaris molt macos, com la Font de Can Massot, on hi ha uns plàtans centenaris que donen una molt bona ombra. I aprofitarem també alguns locals de restauració, com l'Hostal Darnius, que és un lloc també amb força encant, o el restaurant Can Mora, o estarem també punxant a la piscina del Club de Tenis, que és un lloc maco, molt a prop del pantà, però sens dubte el pantà és l'escenari natural espectacular. Tindran lloc per aparcar, i la recomanació potser és que vinguin un xic aviat, que es facin un bany a la platja del Club Nàutic, que és on estem ara mateix, és bastant recomanable banyar-s'hi. L'aigua està molt neta, calenta, i bueno, és molt recomanable banyar-se. Després, a la nit potser farà una mica de fresca, potser recomanaria màniga llarga i pantalons llargs, en tot cas per canviar-se, i res, la resta que ho disfrutin, que és tot entrada lliure, i els artistes, doncs, tenen bastantes coses a dir, i bueno, que crec que transmeten moltes emocions les seves propostes. El punt d'inici de cloenda del Darnius Fest és la Font de Can Massot. Diumenge hi haurà poesia, mentre que divendres el festival arrencarà amb l'actuació de Tori Sparks.